què ha suposat per l'empresa la davallada de vendes d'aquests últims mesos, que ja suposem que hi ha hagut una davallada, i de quina manera afronteu la nova realitat? Pues, home, és el que comentàvem abans. Som un negoci de volumen i després volumen. Llavors, el tenir 2 mesos l'empresa pràcticament parada en quant a treure cotxes al carrer, doncs això té conseqüències. Òbviament, el compte d'explotació d'aquests dos mesos se sent repercutit. Al fin i al cabo, si la demanda, la gent que continua tenint la necessitat, ara que ja es pot bellugar més lliurement i demés, bé i continua confiant en nosaltres, que és el que estem trobant, doncs, òbviament, això és el millor. La llàstima és la gent que, per desgràcia, els certos els hagi afectat d'una manera més directa a la seva economia i tot això sigui una necessitat que tinguis que retrasar. Això, òbviament, és dolent per al senyor i dolent per l'empresa que no pugui tenir aquesta gent com a necessitats i com a clients.